Quins són els canvis positius i negatius que han hagut durant el temps? Completament diferent la vida, però havia també coses bones i coses roïns, igual que ara. Ara es passeu el dia, tic, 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 en el telèfon. Les persones no parlen. No parlen, cada dia parlen menys. Com que és hora de que tireu els mòbils i agarreu els llibres. I és el que més ensenya, perquè estic enfadat amb tots els xiquets que parlen, no em volen escoltar, perquè volen tiquitic. Però un consell sa i bo, positiu, que jo quan era menuda no vaig tindre ni llibres per a llegir. A la casa no hi havia llibres, només hi havia feina. He viscut tota la vida sense poder disfrutar dels llibres. Vosaltres que podeu, disfruteu bona cosa. Continueu tant experiència, quin consell mos donaríeu? Que respecteu els companys de classe. No feu mai de la vida ni burla de ningú, ni maltrateu a ningú, ni separeu a ningú del bullying. Vosaltres sigueu unes bones persones, accepteu-lo i respecteu-lo. De que la joventut d'ara és que se sentaran los huelos, que parlaran que es preguntaren, que tenen moltes coses que contar, que van perguent-se. Jo faria, si per a vosaltres, pues estar més amb els nets i algunes per a preguntar-los als nets què fan. I dir-los el que vosaltres feu abans. No us oblideu que venim de la terra, que som terra i a la terra tornem. Vull dir jo que no us desvinculeu de la terra, perquè estem molt units. Que es preparen ben preparats, que no tinguem perea, que el temps que passa ja no torna. Que vosaltres no sabeu el bé tan gran que teniu de poder estudiar i fer tot el que vos agrada. Vosaltres això no ho vam tindre, però vosaltres que esteu a aquesta època ho teniu que aprofitar.